Bon dia. Avui parlarem del treball en xarxa. No parlarem tant de teletreball, però si us sembla, esperem un parell de minuts perquè s'acaba d'incorporar la gent i començarem a les 9 i 2 o 9 i 3 minuts. Molt bé. Esperem una miqueta més i començarem. Perfecte, doncs si us sembla, comencem. Avui, en primer lloc, gràcies al Centre d'Estudis per convidar-me per parlar d'aquestes coses que estan tan de moda com és el teletreball. Però us he de dir, pels que espereu que dins de justícia doncs, parlem del Teams o parlem d'aquestes eines de teletreball, que parlarem, però més que de les eines, més que de com es teletreballa, el que parlarem és de com es treballa en xarxa, que és un concepte una mica diferent i que és el que, en el qual ens centrem en aquesta jornada. Per això posava doncs, més enllà del teletreball. Per entendre què és el treball en xarxa, hauríem de veure què és l'organització en xarxa i per què sorgeix. I llavors entendrem per què aquestes eines que vosaltres ara ja esteu utilitzant i que us semblen caòtiques, per molts de nosaltres durant molts anys les hem defensat com eines que milloraven el treball en xarxa. Sé, perquè he parlat amb algun de vosaltres, que ara quan utilitzeu Teams i quan utilitzeu aquest tipus d'eines, penseu que d'alguna forma el que us està passant amb aquestes eines és que esteu perdent doncs intel·ligència col·lectiva, esteu perdent col·laboració i esteu perdent doncs d'alguna forma interacció. Però heu de saber que durant molts anys, fa 5 anys, podíeu haver escoltat al centre d'estudis o inclús fa més, fa 8 o 10 anys, nosaltres hem proposat aquest tipus d'eines per multiplicar la col·laboració i la intel·ligència col·lectiva. Per què? Perquè si s'utilitzen bé, poden ser, no és una eina, jo diria, que pot substituir a la presència física, però sí que dona altres avantatges que la presència física no dona. Per tant, parlem d'aquest treball en xarxa. I com us deia, el primer que farem és intentar entendre què és una organització en xarxa. Què seria l'organització o l'administració pública ambidiestra, dual o en xarxa? Perquè això és el que ens permetrà veure per què s'utilitzen aquest tipus d'eines de teletreball, diguem, amb un altre, d'un altre punt de vista. Mireu, primer mirarem què és l'organització en xarxa, després veurem que perquè l'organització en xarxa funcioni es necessita una altra actitud, li hem dit lideratge, però no parlarem dels caps, sinó també parlarem dels empleats, i per últim parlarem tres àmbits en els quals podrem utilitzar aquesta organització en xarxa, que serà un àmbit més comunicatiu o col·laboratiu, un àmbit més d'innovació i un àmbit més per aprendre, que són, diguem, les tres grans àrees de la intel·ligència col·lectiva. I concluirem. Aquesta és una mica la proposta que us faig. Molt bé, comencem per l'organització en xarxa, si us sembla. El que heu de saber és que quan es comença a parlar d'organització en xarxa o l'organització dual o de l'organització ambidiestra, és perquè hi ha la sensació de que tant a les administracions públiques com a fora hi ha
diríem, hi ha una llei que és la llei de la disrupció, i és que el canvi és molt més elevat del que la gent pot assumir o del que les organitzacions poden assumir. La primera corba que veieu seria el canvi tecnològic. Sí? El canvi tecnològic veieu que és doncs, una corba exponencial, però les altres corbes serien canvi social, canvi en els negocis i canvi a les administracions públiques. Veieu que és la que està més plana. És a dir, la llei de la disrupció el que ens diu, que especialment també serveix per l'empresa privada, però especialment per l'administració pública, hi ha molta lentitud en assumir aquest canvi, amb la qual cosa hem de posar mitjans que d'alguna forma ens permetin doncs, adaptar-nos al canvi tecnològic i al canvi en general, aquest canvi accelerat. I és quan es comença a parlar més de l'administració en xarxa. Per què? Perquè el que sabem, això passa, ens passa, això és una llei que surt, és com fracassen la gestió del canvi, com fracassen els canvis. El que sabem és que les organitzacions són molt dolentes gestionant el canvi. Sí? Són molt dolentes a l'hora d'aplicar la innovació. Diuen que de tots els processos que implantem o intentem implantar, solament tenen èxit un 33%. És a dir, l'administració pública és més lenta per les seves característiques i, en general, el fracàs que s'obté quan s'intenten canviar les coses és molt elevat. Per tot aquest tipus de qüestions surt l'administració dual o en xarxa. El que últimament l'ha popularitzat més és un expert en gestió del canvi, que és el Kotter, el que va escriure el llibre del líder del canvi. Kotter parla d'organització dual. Bé, abans s'havia parlat d'organització en xarxa, altres senyors havien parlat d'organitzacions ambidiestres. S'ha parlat molt, però tots volen dir aproximadament el mateix. Aquest gràfic és el del Kotter i m'agrada més que altres gràfics, sempre això el poso. Com veieu, l'organització dual o en xarxa no vol dir que l'organització tradicional desaparegui. El que vol dir és que hi ha una altra organització en paral·lel que està funcionant d'una altra forma i en xarxa, on la posició de la gent no és la mateixa que l'organització tradicional. Aquesta organització paral·lela, la dual, l'altra organització, és la que fa que l'organització vagi més ràpid, sigui més àgil, sigui més, diguem, s'adapti més al canvi. Mentre que l'altra organització, la tradicional, és la que assegura l'eficiència, la part bona de la burocràcia, que és seguretat, bueno, i això que valorem tant és en algunes administracions com pot ser la justícia, no? Doncs que els termes s'acompleixin, molt bé. En la mesura que tenim més organització en xarxa, tindrem més agilitat i més velocitat, més canvi. En la mesura que solament ens enfoquem a l'organització més tradicional, més burocràtica, doncs bé, tindrem més garanties, sense dubte, però no hi haurà canvi. Què ens interessa per aquesta acceleració del canvi? El que ens interessa és posar eines, que són les que ara parlarem, que provoquin l'organització en xarxa. I quines eines són aquestes? Les eines que serveixen per provocar l'organització en xarxa són les que esteu utilitzant per teletreballar. Jo fa 5 anys, 7 anys, 6 anys, quan faig pràctiques al centre d'estudis, com alguna vegada he fet formació, ho fèiem amb Jammer o amb Teams. Però no ho fèiem perquè la gent hagués de teletreballar, sinó perquè volien implantar aplicacions del que seria l'organització en xarxa. Per tant, aquestes aplicacions que ara estem utilitzant per comunicar-nos amb la gent, per crear grups i tot això, que en el vostre cas, en el cas de justícia, és el Teams, són les que permeten crear l'altra organització, l'organització en xarxa. I vosaltres dieu, home, doncs tenim molta experiència en l'organització eficient, l'organització burocràtica, perquè portem més d'un segle doncs, intentant fer procediments, lleis, reglaments, per com funciona, i tenim molt poca experiència. Alguns doncs, teniu 2 o 3 setmanes d'experiència en el Teams i en altres eines que d'alguna forma són eines estranyes. Però que sapigueu que sense aquesta altra organització, doncs l'avançament se suposa que és molt lent. Molt bé, doncs continuem. Això és, diguem, el marc teòric del tipus d'organització que necessitem per anar més ràpid, que, com sabeu, és una de les necessitats que té l'administració pública i tots compartim. Ara mateix,
doncs tots ens estem queixant doncs, que moltes coses a l'administració pública no es poden digitalitzar o no estan digitalitzades. El canvi, la digitalització, tot això, diguem, s'accelera si hi ha l'organització en xarxa. Continuem. Per tant, el que hem vist és el teletreball no és treball en xarxa. Jo puc teletreballar amb eines meravelloses i no puc i per fer l'altra organització que hem vist. El teletreball l'únic que assegura, bueno, mig assegura, és que l'organització tradicional més o menys funciona. El treball en xarxa el que pretén és que hi hagi un altre tipus d'organització que es dediqui a millorar i a innovar. Aquesta és la gran diferència. Per tant, vosaltres ja teniu les eines, però no vol dir que treballeu en xarxa. Vol dir que esteu teletreballant. La gent que d'alguna forma pot ser sense eines de forma presencial ja feia treball en xarxa perquè assignava rols, donava projectes i feia altres tipus d'organitzacions, doncs aquesta gent segurament està també treballant en xarxa de forma virtual. Per tant, treballar en xarxa de forma virtual sí que és veritat que té les mateixes eines i estan potenciades per aquestes eines que té el treball, però són dos conceptes diferents. El treball en xarxa és el que ens permet l'organització dual. Sí? Què requisits té una organització dual o aquesta organització que hem vist? Mireu, el gran requisit és que la forma de concebre el lideratge i la intel·ligència col·lectiva és diferent. I quan parlem de lideratge, què en parlem? Parlem del CAP, òbviament. I he posat aquesta diapositiva que la gent li costa una mica de veure, no? Un cap de tribu, què vol dir això? Mireu, quan nosaltres fa uns 6, 7 o 8 mesos recordo que estàvem presentant alguns directors de Telefònica, per exemple, el director de Recursos Humans en un acte, i l'havien de presentar com a cap de tribu. Sí? I sé que la gent se reia i deia, que estupidesa, no? Per què li diuen ara als caps, als directors, caps de tribu? Sí? Per què Telefònica parla d'aquesta forma? A mi em va agradar perquè d'alguna forma el que està dient és que l'organització tradicional, on eres director, subdirector, cap de secció, eres, no sé, aquests comandaments que tenim nosaltres, o que teniu vosaltres, doncs això expressa d'alguna forma que ets l'organització funcional, que és l'organització burocràtica, que és una organització absolutament necessària, perquè algú ha de dir si alguna cosa està bé, els pressupostos els ha de signar algú, està bé, no es tracta de carregar-se l'organització funcional, està bé. Podria funcionar de forma més eficient, segurament, però no. L'administració pública necessita una burocràcia eficient, no hi ha cap dubte. Però a la vegada que necessita això, perquè requereix, diguem, de complir una normativa i requereix de l'altre, necessita altres tipus de caps. Però aquests caps ja no són, diguem, aquests no els anomena l'oposició, aquests els anomena el coneixement i aquests caps els direm cap de tribu o cap, sí? Bueno, els hi diuen cap de tribu allà i venen a ser com els, un cap, un cap, un cap en la xarxa és el que més sap o el que més pot fer un projecte millor. És l'expert, no és el que va guanyar una oposició. És una figura moltes vegades no és reconeguda, de vegades és reconeguda, però la majoria de vegades no és reconeguda. Aquest nou lideratge és el del lideratge que requereix l'organització dual. Sí? Per tant, òbviament, els caps moltes vegades també són caps de tribu. En aquest cas era el director de Recursos Humans, que era a la vegada cap de tribu d'una àrea que recordo que li deien coneixement i ara no em recordo com li diem a l'àrea de Recursos Humans, però que venia a ser la mateixa àrea. Aquesta és la nova forma d'entendre el lideratge. Per tant, el lideratge és un lideratge que es diu lideratge distribuït. Això vol dir que tothom innova. Tothom innova. Dius, tothom innova. Això vol dir que dins de la xarxa, igualment tothom ocupa una posició dins la piràmide, en la xarxa també ocupes una posició, però no és la mateixa. Sí? En un lloc pot ser, no sé, doncs, pot ser un educador juvenil i en l'altre pot ser el responsable del gran projecte estratègic. Sí? En un lloc pot ser, per dir-lo, un tècnic de formació i en l'altre el que impulsa el gran projecte de formació que canviarà el departament de formació.
Sí? Són coses, són rols diferents, però l'important és, igual que tots tenim un rol a l'organització funcional i fem unes tasques, tots tenim un rol a l'organització dual i tots innovem. En els rols que es toquin, que a més són més canviants, perquè l'estructura en xarxa en molts casos canvia de forma molt freqüent. Quan canvia de forma molt freqüent, parlem d'equips, i quan canvia menys, parlem de comunitats. Però igualment hi ha rols i hi ha funcions. Per tant, aquest és el nou concepte. El concepte és tothom té que aportar. La intel·ligència col·lectiva no està única, la intel·ligència col·lectiva està formada per tothom i no són els caps, com tots sabem, els que més saben. Sí? Per tant, aquesta nova forma d'entendre l'organització és en la que es basa l'organització en xarxa. Hi ha un altre concepte que és molt important, que és el de l'intel·ligència col·lectiva. La intel·ligència col·lectiva diu que la massa, per dir-ho d'alguna forma, es basa en allò de la sabidoria de les masses. Algú pot tenir dubtes, jo de vegades tinc dubtes que la massa sigui sàvia, però el que sí que és veritat és que 8 persones habitualment prenen millors decisions que una única persona. I si incorpores aquesta persona, més 7, segurament millora la decisió. La decisió col·lectiva és millor. Per què? Perquè hi ha més intel·ligència col·lectiva. És molt difícil modificar processos, és molt difícil fer canvis si no comptes amb la intel·ligència de tothom. És molt complexa. És enormement, jo diria, més que complexa, és un despilfarro. Vaja, no té sentit. Les persones que coneixen les persones que coneixen millor els procediments, com funcionen, els problemes que tenen els nostres ciutadans, moltes vegades són els de primera línia, que estan molt lluny de... no estan als despatxos, diguem, rebent i aprovant pressupostos. Per tant, la intel·ligència col·lectiva té aquest component d'agilitat i és el que, diguem, dona credibilitat a l'ús d'aquestes eines d'una forma massiva. Si tu creus aquest concepte, si tu no creus que per canviar comportaments o per canviar procediments has de comptar amb tothom, doncs llavors el tema de la xarxa doncs no té sentit. Molt bé, seguim. I us començaré més tard a parlar una mica del que seria el Teams i totes aquestes eines i com s'utilitzen d'una forma més pràctica. Tot això és el tema d'equips autogestionats. Això què vol dir? Que diguem que hi ha un gran cervell, que és l'organització, però cada equip té el seu propi cervell. Aquest concepte és equip autogestionat. De nou, és una forma d'entendre l'organització de forma diferent. Són cada un d'aquests equips que seran grups, per això Teams es diu Teams, no es diu... Sí, Teams vol dir que està funcionant d'alguna forma per aquest tipus d'equips o de grups. El concepte d'equip gestionat vol dir que d'alguna forma l'organització cedeix l'autonomia i el poder a un equip per obtindre un objectiu. I ells s'autogestionen, això no vol dir que no hi hagi lideratges, però són lideratges informals. És una altra forma de concebre l'organització en xarxa. Però el Teams no deixa de ser l'eina que recullés el Teams. Parlo molt del Teams perquè no sé, pels que no sigueu de justícia, perquè és l'eina que més està utilitzant pel teletreball. És l'eina per la qual ha apostat en aquest moment justícia. Per això parlo més de Teams, però podríem parlar de Slack, podríem parlar de Google, podríem parlar de Chatter, podríem parlar de Jive, podríem parlar d'altres grans eines que hi ha que no són Teams. Teams és l'eina de Microsoft per crear, per treball, per això em referiré més a ella perquè és la que esteu utilitzant ara mateix a justícia. Molt bé, aquests són els conceptes, els equips autogestionats. El concepte de social networker, que és una persona que d'alguna forma està hiperconnectat a la xarxa. Perquè tot això funcioni, hi ha un nou professional que treballa molt en xarxa. I el bo és que treballa en xarxa interna i externa. Els socis networkers no són, connecten el que és la xarxa externa, el que es diu, per exemple, fora de l'organització, fora de justícia, el que s'estan dient en altres departaments de justícia d'Andalusia o de Madrid o no sé on o de Helsinki, perquè no és agradi aquests, i a la vegada connecten aquest saber, el funcionament d'una persona, per exemple, connecten aquest saber amb el que està passant dins. Sí? Són gent hiperconnectada. És un altre dels conceptes que fa i a la vegada connecten el coneixement de la gent internament. Aquest és el concepte de líder social hiperconnectat. Tothom és líder social networker. En una xarxa. Social networker és un treballador en xarxa. Molt bé.
Això el que permet és que aquesta organització, a l'estar connectada fora i traspassar molt ràpidament l'organització de dins, més que veure el futur, jo diria que el que està veient és el present i, per tant, s'avançava més ràpidament al que està passant fora i al que està demanant la societat. Vieu, aquesta és la societat, això és el tema de la xarxa. I vosaltres direu, vale, moltes gràcies, Virginia, però què fem? A mi ja m'han donat el Teams, jo tinc, per exemple, un equip de 15 persones, o estic en un equip de 15 persones, sóc un tècnic o sóc un gran director. Vale, què faig si sóc un tècnic, un mando intermig o un gran director? Per on començo? Què es fa amb això de l'organització en xarxa? Bueno, doncs anem a mirar com podem fer una organització en xarxa. Jo us donaré tres espais. Sí? Mireu que l'organització en xarxa, sobretot, s'utilitza per la innovació. És per accelerar la innovació. És per donar més agilitat. Per tant, ens dedicarem molt temps aquí. També parlarem de la comunicació i la col·laboració. I també parlarem dels espais per aprendre. Espais per aprendre on el centre d'estudis jurídics doncs té una altra, amb les comunitats de pràctica i tot això, doncs té, jo diria, és una de les administracions amb més experiència com a mi. Vale? Doncs parlem d'aquests tres àmbits. Comencem per un dels àmbits, comencem per la comunicació, que potser és el més fàcil. Malgrat que s'utilitza més per innovació, però comencem per comunicació. Mireu, com es diuen els canals, com es diuen els, quan tu fas com apartats, com es diuen? Es diuen canals. Per què? Perquè el Teams està pensat bàsicament com a eina, o també està pensat molt com una eina de comunicació. Per això tu crees canals, sí? La forma d'accelerar el canvi és involucrant a les persones. És que tothom participi. Per això es necessita multiplicar la comunicació. La incertesa, el canvi requereix més comunicació. I per tant, el primer que hem de fer és assegurar que tenim ben establerta la comunicació interna. La veritat és que us he de dir que, per la meva experiència, porto treballant molts anys al centre d'estudis, si una cosa he notat és que la gent se sent absolutament desconnectada. Però quan no ara que teletreballava, no. Se sentia desconnectada quan treballava físicament allà. És a dir, a la gent moltes vegades no té informació del que està passant més a dalt. No acaba d'entendre per què s'han pres determinades decisions. I moltes vegades, inclús les explicacions que dona són clarament incoherents per manca d'informació. Vale? I quan tu tens informació més rellevant, doncs te n'adones doncs, que hi ha una ausència d'informació. Diuen, això passarà a justícia. No, no, això passa a qualsevol organització complexa. Ens manca comunicació. Per tant, el primer ús que hem de fer amb independència del nivell en què estem és fer canals o temes de comunicació. L'ideal què seria? L'ideal seria, per exemple, que l'organització digués, hi ha uns àmbits bàsics que tots tindran la mateixa comunicació, hi ha uns àmbits estratègics on estarem tots, on hi haurà un tipus de comunicació. Vale? Aquí de vegades s'utilitza més el Jammer que el Teams, però és igual, són eines totes de Microsoft. El tema és que tu pots fer grans grups per parlar dels temes més estratègics on no s'espera una alta participació i després grups més petits que podrien de ser departamentals o el tipus que sigui, però on curiosament, cada dia hi ha algú, un responsable, que s'assegura de que hi ha missatges que bàsicament estan en tots els grups i es discuteixen. Aquest tipus de pensar l'organització d'una forma, la comunicació d'una forma estratègica, en funció d'una estratègia, en funció d'uns objectius que vols, diguem, que vols fer, habitualment associats a la transformació i a l'acceleració, però també podria ser associats al compromís o podria ser a un correcte funcionament, doncs això és una de les grans aplicacions que té el Teams. Per tant, si no hi ha això, doncs què faré? El primer que faig és igual que creo un grup de WhatsApp, creo un canal per parlar de determinades coses. Què passa amb això? Mireu, les organitzacions que tenen més experiència amb Teams, que ja porten anys, el que hi ha és una duplicitat. Els temes estratègics de vegades no hi ha canals, per temes informals hi ha molts canals, hi ha molt soroll i costa molt entrar en això o hi ha gent que no entra mai. Vale? I pots trobar-te tota la mateixa organització. Llavors, és molt important que es planifiqui. És molt important que algú digui què s'ha de fer en cada canal. Mireu, portem anys, desenes d'anys, intentant regular com un procediment es fa. Sí?
I si algú s'ho salta, doncs no ho admetem. Sí? Això és l'organització burocràtica. Molt bé, està bé. Però, de sobte, passem a l'altra organització i allà no hi ha regles. Allà tothom pot fer el que vulgui. I això provoca caos, provoca... És una mica el que esteu observant ara. Els primers dies del Teams, els primers mesos són caòtics, després te vas acostumar, però els primers mesos són caòtics i no té sentit. Per tant, hem de planificar, igual que planifiquem els procediments de l'altra organització, hem de planificar els procediments, sobretot els de comunicació, i ha d'haver-hi regles. O sigui, aquest canal s'utilitza per a aquestes coses. S'ha de ser estricte. Això ja sé que és una mica raro, perquè la gent no pensa en el Teams com per posar regles, però és molt important posar regles. És molt important que nosaltres de vegades fem auditories de comunicació i ens adonem que els grans temes, els importants de l'organització, no estan reflectits al Teams. No hi ha grups. Sí? Nosaltres, per exemple, comptem de vegades en organitzacions quants canals hi ha i determinem si els temes més estratègics estan alineats amb els canals i ens adonem que no és així. Per tant, l'arquitectura de la comunicació és molt important i determina en bona part com la gent s'assabenta del que és important i en bona part com l'organització evoluciona i canvia. Per tant, aquesta comunicació seria el primer, sí? I per això s'ha de definir, òbviament, els virtuals, quines coses són operatives i quines coses són estratègiques. Això vol dir que quan tornem no hi haurà canal presencial? No, la presencialitat té molta importància, però de veritat, inclús quan esteu treballant, el 90% de la informació ha de ser per canals virtuals. Diu, home, ja, però és que tornarem a treballar ja. El 90% de la comunicació ha de ser per canal virtual. Per tant, ho podeu establir ara que quan torneu, d'aquí a 3 mesos o 2 mesos o quan torneu, hauria de ser el canal principal. Sí? Dius, ja, però hi ha gent que no ho té. Bueno, és un problema. Doncs utilitzeu WhatsApp, no ho sé. Però lo important és establir l'arquitectura. Això és la primera gran àrea. La comunicació és la involucració. Sense comunicació, la gent és molt difícil que estigui orientada. No hi ha visió estratègica sense comunicació. No hi ha possibilitat de canvi sense comunicació. Una organització àgil sense comunicació no és una comunicació. Seria una... Es podria moure molt, però aniria sense estratègia o l'estratègia es comunicaria d'una forma molt, molt, molt estranya. Es podria fer de tot de forma presencial. Nosaltres no ho recomanem ni quan estàvem ni fa un any ni fa 2 anys. Sí? S'han de crear canals i aquests canals han de tenir unes regles molt, molt clares i ha d'haver-hi un responsable de tots els canals. Això és la clau. I si sou tècnics, us feu un canal amb tècnics. Si ningú ho ha pensat, doncs ho penseu vosaltres. Molt bé. Per tant, s'han de definir canals. Tips per què us dono? Canals més estratègics i més globals. S'han de verticals, horitzontals i transversals. Molt bé. Perfecte. Mireu, aquesta és la segona aplicació. Aquesta és la innovació. Sento aquest... Volia en un únic gràfic com es fa tot això de la innovació i ho he intentat posar aquest gràfic, que és el més complet que he trobat. Que sapigueu que aquest gràfic, entre altres llocs, es podria parlar de Telefònica, però també l'hem utilitzat al País Basc, al govern del País Basc. Per tant, és perfectament aplicable, és més, per exemple, al País Basc l'hem aplicat d'una forma molt més seriosa, molt més contundent al govern basc que en cap altre lloc. L'hem utilitzat, per exemple, a l'AFP. Per tant, es pot utilitzar en molts llocs. Sí? No és una qüestió de veritat. Mireu, hi ha grups que estan mirant cap a fora. Això es diu fase estratègica, on fan vigilància competitiva. Dius, però això són els directius. No. És tota l'organització. Sí? Allà estan organitzats per departaments on feien les classes, els departaments de l'institut que vosaltres anàveu, els de física i tal. Bueno, doncs estan organitzats per departaments. Per tant, tots els professors participen d'alguna forma en què està passant fora. Tots fan vigilància tecnològica. Sé que és un concepte una mica estrany, però és així. O sigui, jo, si estic, per exemple, a presons, he de saber doncs, les noves mesures de seguretat i tot això, i he d'estar mirant què està passant fora. O sigui, els temes estratègics, els temes que considerem estratègics, s'estan mirant. Sí? Es posen hashtags i els temes que considerem més importants per mi, que sóc un empleat normal, els miro. Això es diu fase estratègica. Després hi ha reptes. Sí? O sigui, un cop cada any, o quan sigui, diguem que hi ha preguntes que la gent té idees de millora o d'innovació. Això es diu fase creativa. Això es fa en Teams? Es fa en Teams també. La primera es fa en Teams, es diuen grups de vigilància, funcionen de forma molt fàcil. Habitualment en té un rol que es diu expert o knowledge manager o digueu-li com vulgueu
I inclús de vegades es treu un informe cada 2 mesos i és molt senzill, és quotidià, perquè us adoneu una cosa, en la fase, estratègica a Telefònica hi ha 35.000 persones que estan ficant enllaços de fora sobre alguns temes a la xarxa interna, 35.000. O sigui, és una cosa molt massiva. Al País Basc se suposava que era tothom. Vale. Després la fase creativa. Participa tothom en la fase creativa? Sí, participa tothom. I com es fa amb Teams? O en Yammer, o com vulgueu, o podíeu fer en WhatsApp, però es fa amb Teams. I com es fa? Doncs es fa una pregunta i la gent contesta. Es fan votacions, es fan puntuacions. Es fa una determinada cosa on es fa el funnel de la innovació, on es determina què es millora, què és innovació, i a partir d'aquí es comença a treballar en grups d'innovació. Els grups d'innovació es fan en Teams? Es fan en Teams, també. Vale. Quan aquests grups d'innovació han triomfat perquè han pilotat una cosa molt, molt bona i tu vols estendre-ho al rest de l'organització, aquesta extensió com ho fa? De nou, es fa un altre grup i es fa en Teams. Com veieu, hi ha 4 tipus de grups. El que estan mirant cap a fora, es fan grups especials per creativitat, per reptes, després es fan grups per innovar i, per últim, es fan grups per extensió. I aquí hi ha un rol, si hi ha unes normes, hi ha uns sponsors, que són qui determina, hi ha un comitè d'innovació, hi ha una estructura. És com s'estructura l'organització dual. Sí? Molt bé. Anem, que ja ens estem per acabar una mica temps. Molt bé. Doncs, com veieu, aquí, per exemple, en una organització llavors hi hauria aquest tipus d'arquitectura. Per tant, dius, o sigui, això vol dir que, per exemple, en un institut, com funcionaria? Doncs cada departament és una unitat de vigilància. Ah, vale. Molt bé. O sigui, que els de mates estan mirant què s'estan fent en mates, en pedagogia i tot això? Sí. I els de llengües estan fent el mateix? Sí. Vale. Vale. Molt bé. I què miren? Doncs, si la seva estratègia és innovació pedagògica, doncs miraran innovació pedagògica. Ah, vale. Estan mirant això en innovació pedagògica. Sí, vale. Molt bé. I de tant en tant fan la fase creativa, sí, perquè de tant en tant, una vegada a l'any, en el seu cas, però en altres organitzacions cada 3 mesos, doncs fan, per fer el pla anual, doncs fan un reptes o preguntes a tota l'organització on tothom respon. I després hi ha persones que... Hi ha grups d'innovació, òbviament, perquè si no, hi ha equips de treball que intenten fer aquestes millores. De vegades, algunes millores són tan petites que les fa una única persona, però tothom innova i tothom és en grup. Vale. Molt bé, veieu? Sí, i cada una d'aquestes coses són teams. Sí? Quan els grups són molt complexos, a més, heu de saber el següent. Vale? Quan, per exemple, un grup d'innovació és molt complex, de vegades, imagineu que creem el grup a justícia de millora de la reinserció social, de, no sé, de les dones, de la presó, de no sé què. Molt bé. O de diverses presons. Molt bé. Doncs aquest és el grup d'innovació. Doncs el dividim, per exemple, si utilitzem metodologies àgils, agafem el canal, agafem el grup i posem 5 canals. Canal empatitze, perquè utilitzem les mateixes, els mateixos, si hi ha 5, si aquesta metodologia ja, que és la design thinking, té 5 canals, hi ha 5 fases, fem 5 canals. I llavors, cada una de les observacions dels documents, tot queda en el canal. Si està associat al canal. Amb la qual jo podria mirar, si hi ha 20 grups, com va ser la fase d'empatalls, com va ser la fase de find, com van ser les diferents fases. Perquè està dividit perfectament amb el Teams, no hi ha cap problema. I els rols també de vegades estan definits. Que sapigueu que moltes vegades els rols se'ls dona molta importància. Com es defineixen els rols en una administració pública? Nosaltres ho hem fet, és fàcil fer-lo. És una qüestió únicament de donar hores, sí? O també es poden donar calés, però és millor donar hores. Dius, això és possible a les administracions públiques? És absolutament possible. Sí, és possible. I això tot s'argumenta amb Teams. Amb la qual cosa, jo, si per exemple el meu institut, imaginem que ara estem parlant d'un institut, m'he anat a l'educació, no estic allà, però bueno, és igual. Imaginem que el meu institut hi ha 10 projectes. Jo podria saber, entrar en cada un dels projectes, en quina fase estan i què hi ha i els materials, perquè cada fase té al final un resum i jo puc mirar l'últim i qualsevol professor podria mirar, inclús escoltar les converses que s'han tingut. O sigui, aquesta és una mica la idea del Teams. Molt bé, doncs aquesta és la innovació. I per últim, bueno, aquí s'ha de crear l'arquitectura d'innovació. Això és relativament fàcil. Jo per mi hauria de ser obligatori. Hauria de ser obligatori que diverses administracions fessin projectes conjunts, però bueno.
I has d'utilitzar les metodologies àgils o metodologies no àgils, perquè moltes vegades no tenen per què ser àgils. Poden ser projectes normals de tota la vida que simplement s'estructuren amb el Teams. Molt bé, anem a l'últim i acabem. Aprenentatge. Bé, vosaltres sou experts en parlar, o jo almenys us conec molt per dins de justícia i especialment al CEPGE, per parlar de comunitats de pràctica i tot això. Bé, si sentiu els últims senyors, aquests que saben molt sobre pedagogia i tot això, haureu escoltat que nosaltres aprenem sobretot en el flux de treball. Sí? Aprenem fent i l'aprenentatge social. El 75, 70, això vol dir que 70, 50, sí? Això, què és el primer número? El número és el que aprenem nosaltres al lloc de treball, el segon número és el que aprenem a social, que seria el Teams, i el 10% el que aprenem a la, diguem, aula. Sí? El que aprenem a l'aula és molt poc. Sí? Alguna gent diu que és un 5, altra un 10, això no ho sabrem mai, però és molt poc. El que es tracta és de que el que aprenem nosaltres solets sigui més petit i que sigui molt més gran el que aprenem en xarxa. Sí? Seria aquest segon número, que és el 20, 40 o el 30. Quan més gran sigui aquest, diguem que hi haurà més aprenentatge social. Se suposa que en l'aprenentatge, en el flux de treball, es refereix al primer i al segon, però sobretot al segon, al social. I diu, no, bueno, però com es fa això? Doncs ja veureu que molt poques vegades aquesta gent que parla molt d'aprenentatge social us dirà, més enllà de fer una EPA, però ja per una organització, en la nostra organització, com ho podem fer? Doncs es fa amb temes, amb Teams, però amb metodologies que vosaltres ja coneixeu, però com per exemple pot ser una comunitat d'aprenentatge o una comunitat de pràctica. Molt bé. Aquestes són les comunitats que més s'utilitzen, les comunitats d'aprenentatge i les comunitats de pràctica. Acabem ja. No us explicaré què és una comunitat de pràctica a vosaltres perquè les utilitzeu molt. És gent que sap d'una cosa i vol arribar a un resultat o a un que diu producte. Pot ser un protocol, pot ser una forma de fer les coses. És una cosa final. Les comunitats són, habitualment es consideren més permanents. Si les comunitats d'aprenentatge, diguem, no tenen tant la finalitat de... tenen més l'afinitat d'aprendre. No estan experts que es reuneixen per solucionar un tema, sinó és gent que està allà per aprendre. Sí? I llavors és una comunicació, diguem, de et dono això, em dones allò, preguntes. Sí? No té tant la finalitat d'acabar amb un producte. Diguem que és més un procés. És igual. El tema és, digueu-li com vulgueu. Jo us podria parlar de moltes comunitats que no se saben si són de pràctica, d'aprenentatge o tenen altres dinàmiques. Lo important és que heu de saber que quan parlem de l'aprenentatge social, que se suposa que és el més important per accelerar el canvi en una organització, perquè si no s'accelera el canvi, això es fa amb xarxa. Molt bé. I bé, i aquestes serien les grans aplicacions. Diu, escolta, tu has fet comunitats de pràctiques? Per descomptat, és que no sabria com fer-les si no ho faig amb Teams. M'és molt complexa. I una comunitat d'aprenentatge no l'entenc si no és amb Teams. Amb Teams o amb Jive o amb el que vulgueu, amb Slack, em dona igual. Dius, i és obligatori? Jo no faria una comunitat de pràcticament únicament presencial. No la faria mai. Sí? Abans vosaltres utilitzàveu ja la justícia i l'I Catalunya, però l'I Catalunya es va quedar, a principi era una gran eina, però es va quedar desfasat. Ara teniu el Teams. Utilitzeu el Teams per fer això. Mireu, hi ha un concepte que és molt important que entenguem. Nosaltres, com professionals, ens quedarem desfasats. Si cada organització ha de tenir unes habilitats, uns skills que haurien de ser els de futur. Haurien de considerar quins són aquests per la nostra àrea, per al nostre departament, fer unitats i fer reskilling, és a dir, com avancem, un reskilling col·lectiu, com avancem en aquestes habilitats cap a futur, amb aprenentatge social. I això hauria d'ocupar una bona part del nostre temps. Sí, hauria d'ocupar una bona part del nostre temps. No sé un 10%, no ho sé quan, però hauria d'ocupar una bona part de temps, perquè si no, les organitzacions no evolucionen. I no hi ha organitzacions àgils si la gent no va canviant de mindset. Per tant, teniu aquí una altra aplicació de les organitzacions. Hem vist les tres grans aplicacions, la comunicació, que implica involucració i orientació, la innovació, que potser és la millora, la innovació contínua, la innovació més disruptiva, i per últim l'aprenentatge. Aquests són els tres grans processos de la, diguem, de tot aquest tema de com funcionaria una organització en xarxa. Almenys per mi són els que més aporten intel·ligència col·lectiva des del punt de vista de canvi. I tots
utilitzen les mateixes eines que ara esteu utilitzant per teletreballar, que és el Teams o aquest tipus d'eines. Us recordo que parlo molt de Teams perquè és la que vosaltres teniu, però podria parlar perfectament de Chatter, podria parlar de Google o podria parlar de qualsevol altra. Nosaltres, per exemple, l'administració pública de les comunitats de pràctica que tenen 100 persones i tothom pertany, els rols pertanyen a comunitats de pràctiques al País Basc, utilitzen Google. No hi ha cap problema. Utilitzen Google Drive, utilitzen el Hangout, poden utilitzar qualsevol altra eina. O sigui, no és que Teams sigui... No, no, és l'eina que vosaltres heu decidit, que és la de Microsoft, però podríeu haver apostat per un altre mostre, que es diu Google, o Slack, o Jive, o la que fos. Sí, però per això parlo de Teams. Molt bé, aquestes són les tres grans aplicacions. Mireu, per anar concluint, perquè ja m'estic passant, les grans conclusions serien les regles del joc que estan canviant. A l'administració pública i a tot arreu. Sí? Ja... Això de vaig a fer el meu treball o l'administració s'ha d'ocupar de garantir els drets i està molt bé, però la gent vol servei, vol eficiència i vol fer coses en la meitat de temps i inclús els funcionaris també ho volen. No? No és una qüestió de parlar del ciutadà. Jo quan vaig a parlar amb vosaltres, la majoria de vosaltres us queixeu amargament dels processos que teníem, el qual és un tema que tots desitgem. Això què suposa? Això suposa que tots, no solament els directius, perquè sempre pensem els polítics, els directius, òbviament són més importants que els altres, però tots haurien de fer un salt de paradigma. Sí? Això es tracta d'anar canviant. Sí? Tots, tots. Això és un canvi de com repensem i com nosaltres pensem que hem de ser. Us asseguro una cosa. Qualsevol professor, qualsevol, molts dels funcionaris que vosaltres sou, vosaltres esteu en unes organitzacions de vegades una mica complexes, ho sé, perquè us conec bé, però qualsevol funcionari hauria d'estar en disposició, sent ell un funcionari, de crear equips de Teams, de crear equips d'aprenentatge, de comunicació. És veritat, no? Pot ser, si ets un funcionari de baix nivell, diguem-ho així, perquè no t'ha tocat ser jefe, dependrà del teu lideratge personal per crear tot aquest tipus de coses. Però, i clar, no tindràs recursos per fer grans innovacions, però podràs, com a mínim, millorar moltes coses del teu entorn. És una filosofia de què faig jo. Òbviament que és més important quan més pugem, això és veritat. Però, de veritat, de vegades te trobes gent a dalt que té moltes ganes de fer coses i és molt difícil baixar. És una filosofia conjunta de tots. Tots som protagonistes d'aquesta història, sí? I el salt és molt important per tots perquè és un canvi de paradigma de què és un empleat públic. L'empleat públic, des d'aquesta perspectiva de nova societat, la seva gran missió, igual que fer el seu treball, seria innovar. Per acabar, us diria que si vosaltres no esteu connectats a la xarxa, ja sigui interna, i si no hi ha interna perquè no trobeu els companys, aneu fora, aneu a les xarxes externes, aneu a conferències, aneu on vulgueu, perquè si no morireu. O sigui, no estar connectat en aquest moment és un suïcidi professional. Envelleixes a un ritme tan elevat que en 4, 5 anys estàs fora del mercat absolutament i et convenen... I al final, quan estàs fora de les demandes de l'entorn, de l'organització, doncs et converteixes en una persona desgraciada. Això sí, sí. O sigui, si tu no ets un bon professional, acabes tenint problemes. I és molt fàcil convertir-se en aquests moments en una persona que no entén el que se li està demanant a la societat. Vale, si ho entens, pots viure la insatisfacció de que no sempre podràs donar servei, però com a mínim estàs al tanto. L'única forma d'avançar professionalment és en xarxa, és mirant el que està passant. I us recomano molt que aquestes xarxes no siguin externes, siguin sobretot internes. Per tant, el contrari és molt difícil sobreviure com professional. Per tant, tots estem obligats a crear aquest tipus de xarxes internes i externes. L'altre és un suïcidi. Senyors, us convido a que sortiu, no? Això que diem, sortir-se de la caixa, eh? Estem en una àrea de confort, que són les administracions, on la veritat no sempre es caracteritzen per la màxima agilitat i on hi ha problemes que no, ara no entrarem, de molts tipus, eh? I tot és molt complex. Però jo diria que aquest nou paradigma és un paradigma del treball en xarxa, és un paradigma que hem d'agafar, i jo crec que ara el teletreball el que està donant és la gran oportunitat. Ara tenim la gran oportunitat perquè s'estan donant les eines per teletreballar. Potser no s'haguessin accelerat això tant i haguessin trigat 3, 4, 5, 6 anys o més. Això ha suposat una acceleració de noves eines que ens permeten fer coses meravelloses. I en principi, doncs, agrair-vos el tema. Si no hi ha preguntes, doncs, espero que hi hagi alguna pregunta
i en principi la conferència o la xerrada ja estaria. Doncs molt agraït i espero que us hagi servit per fer aquest canvi de paradigma, perquè veieu que aquestes eines que us han donat serveixen per configurar grans organitzacions i que tots estem obligats i tots tenim l'obligació, com a professionals d'utilitzar-les i amb independència del que diguin els nostres caps, els nostres polítics o hem de ser social networkers. Molt bé, no sé si hi ha alguna pregunta. A veure, perdoneu, però no estava mirant les preguntes. Molt interessant, moltes gràcies, molt interessant. Gràcies, Virginia. Es va arribar. Bueno, no veig preguntes, perdoneu, però no estava mirant el web bé. Agraït per la xerrada, molt gràcies, gràcies, moltes gràcies. Ens proporciona aquesta presentació? Sí, espero que sí. Tindrem el PPT? Sí. A veure, diu, preguntes. En cada canal podries tipificar els diferents rols? A veure, suposo que esteu parlant dels d'innovació. Mireu, habitualment a les comunitats de... Hi havia quatre comunitats. A les comunitats de... A les comunitats aquestes, a les primeres comunitats que hem dit que era de vigilància, habitualment estan els knowledge workers o els knowledge workers, el knowledge managers o els experts. Sí? Són gent que està mirant fora i que concentra la informació. A les de creativitat està el que fa la pregunta i els que participen, no hi ha més rols. I en els equips àgils, habitualment hi ha un líder, de vegades hi ha un co-líder, però hi ha un líder i l'equip de treball. De vegades, si una organització és molt gran, es crea un rol que és el que fomenta que hi hagi molts knowledge workers, que sigui el responsable dels knowledge workers, els responsables dels reptes i els responsables dels, diguem, dels líders aquests que d'alguna forma estan dels líders dels equips d'innovació. I després, per l'aprenentatge, això ja teniu vosaltres experiència, hi ha un rol que és el responsable de la comunitat i un senyor que els coordina. Aquests serien els grans rols. I diu, és que estem molt amunt, els que estem molt amunt en l'organització, es costa molt baixar el nostre nivell. Canviaria molt l'administració si es coneixessin més, òbviament. Sí. Molta gent, aquí hi ha una doble queixa. Quan estàs a baix, dius, ostres, els de dalt no em serveixen. I quan estàs a dalt, dius, ostres, és que els de sota no em serveixen, no? Seria ideal que poguessin decidir els caps i els jefes, però això, com sabeu, no és possible. Estic mirant més preguntes. Sento que no les havia vist abans. Diu, on quedarien els laboratoris d'innovació? Els laboratoris d'innovació és l'altra forma de dir aquest procés que us he ensenyat abans. Un lab, tu et dius, què és un lab? Un lab són aquests 4 o 5 processos. Per mi, que tu vols concebir més el lab com la part més allà i el més d'innovació o més de projecte, podria ser, però per mi els labs bàsicament és tot el procés. No. Seguim mirant i acabem, perquè ja és molt tard. Acabem 2-3 minuts. Alguna altra pregunta? Els Teams hauria de servir per interconnectar el cap de tribu amb la resta. Que sigui més un coordinador que el que dona ordres. Per descomptat, per descomptat. El cap de tribu, quan se li diu cap de tribu, és perquè busca el consens. En l'altra organització ja mana. Sí? En l'organització tradicional diu, escolta, el pressupost d'aquest any serà aquest. Més o menys. Sí? I jo signo. Sí? És el que mana. Diguem que en la xarxa, òbviament, el que té el rol de cap de projecte o té un rol, o el knowledge expert, l'expert, també mana. Però, cuidado, és un manar que no és manar, és manar més per autoritat. ¿Vale? Llavors, no sempre els que estan caps d'aquí passen a ser caps d'allà. De vegades sí, però moltes vegades no. És més, és convenient que els caps de la xarxa siguin diferents als altres caps. Bueno, senyors, moltes gràcies, Ramírez. L'autoritat el dona el coneixement. Efectivament, és obligat a incloure contínuament paraules en anglès, una llengua amb cert potencial. Tens raó. Podríem parlar dels equips àgils, en lloc d'agile, no sé què... Ah, knowledge expert, sí. Podríem parlar dels gestors de coneixement, que s'utilitza també molt. Ho sento. Això és perquè és aquesta verborrea, que no sé si ens fa més importants, però la veritat és que és molt comuna. I tothom parla d'agile i aquestes coses i de Teams i de... Bueno, sí, és un defecte que tenim sobretot els que ens dediquem a això. No té molt sentit, però és així.
Molt bé. El PPT suposo que el tindreu. No, això ho he demanat a justícia, jo l'he passat, amb la qual cosa... Molt bé. Jo, si us sembla, jo som I50, molt agraït per la vostra... Molt agraït per la vostra atenció. M'encanta parlar d'aquests temes, com veieu. M'apassiona. Si algú vol algun tema, doncs em té a Twitter com Virginio G o soc vgallardo@humannova.com. vgallardo, de Virginie Gallardo, vgallardo@humannova.com. Qualsevol dubte o qualsevol cosa, doncs encantat de contestar-la. I és un tema, bueno, que ja veieu que m'apassiona i crec que és apassionant perquè a les administracions, de veritat, de veritat, de veritat, que és el tema clau per donar, diguem, un nou enfoc al que estem fent en el dia a dia. Us animo a explorar les eines que us han donat. Us animo a considerar que lo del teletreball és una oportunitat i us animo a explorar aquest tipus d'aplicacions. Moltes gràcies a tots.